contextualització, com molt bé ens explicava el professor Elliot. I com també diu Lord Arendor, també jo sóc conscient de com de senzill resulta, pot ser massa senzill, jutjar des del port segur dels temps normals. Serveixin aquests mots per temperar els afanys revisionistes que tenen una florida a cada generació. El cert és que en aquell context dels anys posteriors a la Guerra Civil, Vicenç va ser molt més que una baula de la cadena entre el passat i el futur de la tradició historiogràfica catalana. Com a historiador, va saber connectar la seva disciplina als corrents aleshores vigents a Europa. Va obrir nous camins i, sobretot, va crear escola. I si el valor d'un mestre ve donat per la qualitat i l'excel·lència dels seus deixebles, alguns dels quals avui ens acompanyen, el seu mestratge es troba fora de tot dubte. Bona part de la producció historiogràfica de finals del segle XX és indestriable del seu impuls, especialment en l'àmbit de la història econòmica i la història contemporània. El seu va ser un mestratge fascinant i formidable en quantitat i quantitat. Els múltiples interessos i diverses inquietuds que el moviment i que el movien el van arrossegar cap a una activitat vertiginosa, amb una productivitat que, com s'ha dit, va saber ser fèrtil. En d'altres paraules, Vicenç va fer molt, i molt del que va fer encara perdura. El Centre d'Estudis Històrics Internacionals, el Cercle d'Economia, l'editorial, Vicenç Vives, i tot el que la seva pròpia obra representa des del punt de vista del pes de la historiografia catalana al món i de la manera com els catalans ens veiem a nosaltres mateixos. Aquella capacitat seva per transcendir l'estricte àmbit universitari, per arribar a àmbits allunyats de la pura acadèmia. És un altre dels seus trets definitoris. Per a Vicenç, el treball historiogràfic era el pas previ i imprescindible per dotar de solidesa el projecte polític del catalanisme. Al parer seu, sense una bona sustentació intel·lectual, no hi havia cap projecte polític viable. D'aquí també la seva crítica a la política basada en la improvisació i la rauxa. D'aquí la seva aposta per al seny i el compromís. El catalanisme de Vicenç era una combinació d'ideologia, de consens i unió. Catalunya endins i de diàleg i implicació Catalunya en fora. Com assenyalava el president Pujol en el documental que hem vist, un dels trets de la forta personalitat de Vicenç era la capacitat de projectar una visió optimista del nostre futur col·lectiu. Doncs bé, el seu exemple ens interpel·la encara avui, potser caldria dir sobretot avui, perquè ens recorda que amb ressentiment i malfiança no es construeix res, perquè fa evident el valor del compromís i de l'esforç, perquè ens mostra la necessitat de transcendir i d'implicar-nos activament en el debat polític, cultural, econòmic i social del nostre país. Una implicació que, insisteixo, Vicenç no concebia pas com una mera ascripció entusiasta i arrauxada a la idea romàntica del que podríem haver arribat a ser si la nostra pròpia història hagués estat una altra, sinó com una decisió conscient, constructiva i conseqüent, a partir de les conviccions sòlides i també d'una anàlisi profunda de la realitat. La interpel·lació de Vicenç es fa encara més evident per als continuadors de les institucions que ell va impulsar, en tots els àmbits, sobretot les vinculades al món universitari. Vicenç no entenia la universitat com un laboratori de saber al marge de la societat, sinó que va voler i va saber ser útil. En una carta remesa a un deixeble seu al 56, va expressar clarament aquesta consciència. Deia: «Continuo pensant que hi ha una cosa més important que la universitat, que és el país, i que més important que la ciència històrica és la universitat, però que es pot servir al país a través de la ciència històrica».
Queda clar, doncs, que el compromís de Vicenç amb Catalunya va ser absolut. Des de la universitat, des del món editorial, des de la societat civil, des de la fixació rigorosa i serena dels nostres fonaments històrics, fins a l'impuls compromès i constructiu d'horitzons de futur. El seu objectiu últim sempre va ser la reconstrucció assenyada del país. Recordar Vicenç avui és un acte de reconeixement i gratitud, però, sens dubte, el millor homenatge és la reivindicació de la vigència d'aquell compromís cívic seu envers el país. Tota la seva vida estigué decidit i disposat a treballar per un objectiu tan poc èpic, però alhora tan ambiciós, com el d'aconseguir que arribi un dia que els catalans, a partir de la nostra incomovible voluntat de ser, ho dic en paraules seves, puguem viure unes circumstàncies més planeres en les quals l'atenció passional de la catalanitat es pugui dedicar totalment a fer de Catalunya un país modèlic, europeu i de bon passat. I encara hi afegia el seu desig de compartir aquesta humil ambició quan deia que tant de bo fóssim capaços d'estendre-la arreu d'Espanya i entre tots plegats fer una comunitat moderna, pràctica i eficient, justa, pacífica i tolerant. Crec que l'empremta de Vicenç Vives al món acadèmic, cultural, empresarial i polític de la Catalunya de la segona meitat del segle XX hi podem trobar lliçons sumament útils per als temps que vivim i per als qui, des de molts diversos àmbits, n'hem d'exercir la responsabilitat. Moltes gràcies. Finalment, el duo Arcàtia interpretarà duo número 3 en re major de Breval.